No se pot descartar cap mesura, val? Per un costat. Però també jo, quan diuen, encara no s'ha prohibit, dius, en sèrio? En sèrio? No sabem tots que el més segur és quedar-nos a casa? Minimitzar les relacions? Ho sabem o no? Ens hem de tractar com a xiquets? En quants llocs han vist vostès prohibit banyar-se i cada any trauen un ofegat d'ahir? Estava prohibit, sí. N'hi ha un ofegat, sí. Però si posa prohibit banyar-se o no banyar-se, però si fos ara recomanat no banyar-se, esto es peligroso, pues la recomanació ja com que te la tens que prendre? No sé. Hi ha un acantilat, és que no tenia tanca l'acantilat. Home, però vostè no sap que si hi ha un acantilat i vostè s'acosta es va caure una sopla de vent? Hem de ficar tanques en tots els acantilats? Hem de posar en cada 3 metres un acantilat prohibido tirar-se, assomar-se o poner-se en riesgo? En sèrio? És que a mi també, esta cosa de que tenim vostès que prohibir-ho, home, però si estem dient, oigan, màxim 6, se recomana que no siguin més de 2 de unitats de convivència, se recomana que tinguin vostès posar la mascareta quan estan en casa, en la família, si no estan clavant-se la cullera en la boca. Hem d'anar a posar la cullera a nosaltres? És que no sé, de veres, eh? Claro, és que si no la prohíben, i si se prohibís també, sempre n'hi ha un ofegat. Què podem posar a un en cada porta? Quanta gent coneixen vostès que s'han juntat més de 6 estos Nadals? Estava prohibit? A que en coneixen tots vostès que gent que s'ha juntat més de 6? I a lo millor alguno de vostès també, no m'ho diguen, per favor. Que luego me toca, posar en coneixement de l'autoritat competente. Què coneixen vostès? Doncs què fem? Que així la vacuna som nosaltres. Insistís, que Batiste estiga vacunat no vol dir que el germà, l'amiga o la mare no dependent estiga vacunat. La vacuna en aquest moment seguim sent nosaltres i la nostra actitud i la nostra responsabilitat. Podem prohibir? Claro, podem prohibir-ho tot. Mire, jo ja els ho dic. Oiga, no isquen de casa a aquesta festa. En la seva unitat de convivència o en la mar de bé. I en la videoconferència fan vostès les felicitacions de l'any nou amb els amics, família, el que vulguin. A través de la videoconferència no se contagia. Això sí que és una certesa que tenim. Entonces, no sé, no sé, de veres. O sigui, jo crec que som tots ja majors per saber el que tenim que fer i el que no. I les restriccions estan ahí. I encara estan les restriccions, sabem vostès perfectament que algú se la salta a la torera i algú inclús ho fa públic. Ara tenen ixe trellat. És o no? Pues ja està. Pues ara, si això continua en esta línia, pues al final, si així la gent només entén, el palo y tiente tieso, pues no sé. A mi m'agradaria que se pogueren fer les coses d'una altra manera. I quan Sanitat recomana que se faci no sé què, saps? Això, més que una recomanació, és plata o plomo, no? Mesures o contagi. Llavors, prenguin-se les recomanacions com a algo serio, perquè és molt seriós.